Publi Virgili Maró, 70-19 abans de Crist. Virgili va néixer a Màntua, al nord d'Itàlia, en el si d'una família benestant de classe mitjana. Va poder rebre una educació esmerada a Cremona, Milà i Nàpols. En aquesta última ciutat, Virgili va perfeccionar el seu coneixement dels autors grecs, sobretot Homer, Hesíode i Teòcrit. Cosa poc freqüent en els literats de l'època, Virgili tenia coneixements força correctes en qüestions científiques i tècniques, la qual cosa va fer que aquests aspectes estiguessin ben representats a les seves obres. Un cop completat els estudis, va tornar a Màntua i es va fer càrrec de les terres de la família. Sembla ser que les va administrar amb força eficiència, però que convertir-se en un petit propietari rural no era la seva il·lusió. Sí que sembla, en canvi, que li atreia molt la vida rural, i la prova és que dues de les seves tres grans obres tenen una ambientació agrària, les bucòliques i les geòrgiques. Les descripcions que se'n fan ens presenten Virgili com un home callat, reflexiu, observador i bondadós. Com sempre, cal rebre aquesta informació amb reserves. No sabem si la família de Virgili havia pres partit pels conjurats que van assassinar Cèsar. El fet, però, és que al final de la Guerra Civil les seves terres van ser confiscades i repartides entre els veterans d'Octavi. Virgili va aprofitar la seva amistat personal i literària amb el poeta Gai Asini Polió, legatus de Marc Antoni, per aconseguir que Octavi li tornés les terres. Tanmateix, els soldats que havien estat desposseïts per aquest retorn de terres van reaccionar violentament reocupant a les finques i Virgili va haver de fugir per salvar la vida. Per fortuna per a ell, en aquests moments ja havia estat detectat per l'expert en cultura d'Octavi, Mecenes. Virgili va rebre un cop més les seves terres i, a més, una important indemnització econòmica pels maltractes rebuts. Més aviat, hem de creure que les seves terres van ser comprades per Mecenes i repartides novament entre veterans perquè Virgili no va tornar mai més a Màntua i es va instal·lar a Roma. Havia entrat al cercle literari de Mecenes, que era el més important i poderós del moment. El més important per la immensa riquesa de Mecenes, que tractava a cos de rei els autors que tenia sota la seva protecció. El més poderós perquè reflectia la línia de pensament d'Octavi. En aquest cercle, Virgili va competir pel lideratge amb el poeta Horaci. Sabem del cert que tots dos eren grans amics. També formaven part del cercle de Mecenes altres poetes com ara Tibul, Properci i Asini Polió. En qualsevol cas, el favorit del prínceps fou Virgili per vincular el gran poema nacional de l'Eneida amb la família d'Octavi. Durant la seva estada a Roma, Virgili compon les bucòliques, obra de temàtica pastoril inspirada en Teòcrit, poeta grec de Sicília. Després d'aquesta estada a Roma, Virgili es va retirar a Nàpols perquè no tenia massa bona salut i el clima de Roma era poc recomanable i probablement perquè no gaudia especialment de la vida social de la cort. A Nàpols, per consell de Mecenes, va escriure les Geòrgiques, el seu gran poema agrari. Mecenes volia incentivar el retorn del poble romà a l'agricultura perquè considerava que s'havia convertit primer en un poble guerrer i, ja a la seva època, en una societat massa decantada cap als plaers. Per a Mecenes, i cal pensar que també per a Octavi, el retorn a l'agricultura marcaria també un retorn cap a la vida i la moral tradicionals. Un cop acabades les Geòrgiques, Virgili va consagrar els 10 anys següents a l'Eneida, el gran poema èpic nacional en què es vinculava la història de Roma i de la família Júlia, la de l'emperador Octavi, amb el mite de Troia per mitjà de la figura d'Enees, cabdill troià que, segons determinades versions del mite,
es va acabar instal·lant al Laci després de fugir de Troia quan els grecs la van destruir. Amb la intenció de documentar-se bé per acabar l'Eneida, Virgili va anar a viure a Grècia un temps. Quan tornava a Itàlia, segons una tradició perquè es va trobar amb August quan aquest tornava d'Orient i August va voler que tornés amb ell a Roma, va emmalaltir en el viatge per mar a Brindisi i va morir tot just després de desembarcar-hi. Diuen que al seu llit de mort va demanar que es cremés el manuscrit de l'Eneida perquè estava inacabat. Si és cert, Octavi no va permetre que es complís aquest desig i l'obra va ser publicada. Virgili va escriure 3 obres: les bucòliques, també conegudes com èglogues, les geòrgiques i l'Eneida. S'han atribuït a Virgili altres obres menors, però la seva autoria és força discutible. Les bucòliques, èglogues. Aquest llibre de poemes de Virgili està inspirat en l'obra homònima del poeta grec Teòcrit de Siracusa. Està format per 10 èglogues, poemes llargs d'ambient pastoril. Aquestes poesies estan protagonitzades per pastors molt idealitzats que tenen una gran cultura i que canten les excel·lències de la seva terra i es recreen en els seus amors o entaulen combats poètics entre ells. Malgrat aquesta idealització, també fan referència a la situació social i política de la seva època. Per exemple, el dolor que senten per haver d'abandonar les seves terres perquè han estat donades a veterans de guerra. El llibre, que està escrit en hexàmetres, va gaudir d'una gran popularitat a la seva època. Com podem veure, Virgili aprofita aquest gènere per parlar de la seva situació autobiogràfica. Tot i que pot ser considerat una crítica a la situació política que va viure el poeta, cal tenir present que les bucòliques van ser escrites quan Virgili ja tenia solucionada la seva vida dintre del cercle poètic de Mecenes. Això no obstant, que tracti aquest tema no deixa de ser una mostra de l'honestedat del poeta. L'ègloga quarta ha gaudit d'una immerescuda popularitat per una interpretació que tot sembla indicar que és incorrecta. En aquest poema, Virgili parla del naixement futur d'un nen que portarà una nova època daurada a Roma. Molt probablement es referia al naixement d'algun membre de la família imperial i, doncs, estava fent un elogi al seu gran protector, Octavi August. Però els cristians van voler veure en aquesta ègloga una premonició del naixement de Crist. Les geòrgiques. Poema escrit en hexàmetres dactílics i dividit en 4 llibres. Es considera que Virgili el va publicar l'any 37 i que hi va dedicar 7 anys de la seva vida. Si la data de publicació és correcta, ja el podem considerar una obra de maduresa. Es tracta d'una obra tècnica que és un manual de vida agrària. Sembla que respon a un encàrrec de Mecenes. Tant Mecenes com Octavi volien que la societat romana tornés cap a una manera de viure més tradicional, que identificaven amb la vida agrària, i van voler aprofitar la popularitat de Virgili per fer-hi una empenta. Breu referència temàtica dels llibres de les geòrgiques. Llibre primer. Invocació de les divinitats agràries, considerant-te August una més. Naturalesa de les diferents terres i els mètodes de cultiu més escaients. Origen de l'agricultura i dels instruments de conreu. Cronologia de les feines del camp. L'observació dels astres i el que poden dir els camperols. Els prodigis que es van produir a la mort de Juli Cèsar. Petició als déus per tal que protegeixin August i Roma. Llibre segon. 6 capítols dedicats al conreu dels arbres i un últim capítol en què s'elogia la vida al camp. Llibre tercer. Invocació als déus protectors de la ramaderia, entre ells August, la cria de bestiar, les malalties que afecten el bestiar. Llibre quart. L'apicultura.
faula d'Aristeu, divinitat menor consagrada a l'apicultura, mite d'Orfeu i Eurídice. Eurídice mor per culpa d'Aristeu. La principal font d'inspiració de Virgili per escriure les Geòrgiques és l'obra del poeta grec Hesíode, Els treballs i els dies, que també és, bàsicament, un manual d'agricultura. Quant a la ideologia expressada, es pot resumir en un dels versos del poema, Labor omnia vincit, una consagració de l'esforç com a mitjà per sortir endavant a la vida. Virgili segueix els postulats de l'epicureisme, que també promulgava un retorn a la vida senzilla. La poesia èpica romana abans de Virgili. La poesia èpica acostuma a ser la primera manifestació literària d'un poble que, per refermar la seva identitat nacional, pren un heroi com a model i glorifica la seva vida, ja sigui històrica o mítica. Però existeix un segon tipus d'èpica, tardana, amb tot un enfocament diferent. Aquest tipus d'èpica és una recreació de caràcter intel·lectual de l'èpica primitiva que es fa per a consum de classes cultivades i que ja no vol reforçar, crear cap esperit nacional, sinó esdevenir un divertiment culte i sovint basat en la mitologia. La literatura romana ha tingut manifestacions èpiques de caràcter arcaic. Sabem que la primera obra literària llatina de la qual tenim referències és una traducció al llatí de l'Odissea d'Homer, feta per Livi Andrònic a principis del segle III abans de Crist. Les guerres púniques van ser un motiu de creació de poemes èpics de base històrica. Sabem que en van escriure dos autors de l'època, Nebi i Enni, molt estudiats per Virgili. És l'Eneida, un poema èpic del segle I abans de Crist, una recreació intel·lectual per consum d'una elit cultural? És a dir, una èpica del segon tipus? Per l'època ho podria ser. Per la temàtica i el plantejament, no, com veurem tot seguit. No hi ha cap mena de dubte que la principal influència que va tenir Virgili quan va escriure l'Eneida va ser l'obra d'Homer. Es diu que l'Eneida és una odissea seguida d'una Ilíada. Aquesta influència era del tot previsible perquè Virgili tria el tema troià per al seu poema èpic nacional romà. L'heroi de l'Eneida, Enees, és un príncep troià, fill de Venus i supervivent de la guerra de Troia, que, després d'un viatge llarg i atzarós, s'acaba establint amb supervivents troians a la terra del Laci. Per aconseguir-ho, haurà de lluitar contra alguns cabdills de la zona que se li oposen. El seu llinatge entronca directament amb Ròmul i Rem, i per tant, amb la fundació de Roma, i amb la família Júlia, a la qual pertanyien Juli Cèsar i Octavi. Les peripècies que passen a Enees són força variades. Per començar, és objecte de l'enemistat de la deessa Juno, que farà tot el que pugui per endarrerir l'arribada d'Enees a Itàlia. Durant el seu viatge recalarà a Cartago, on coneixerà la reina Dido. Gràcies a les arts de la mare d'Enees, la deessa Venus, que és la seva gran protectora, Dido i Enees s'enamoraran i es projectarà el seu casament. Tanmateix, el déu Júpiter no ho permet perquè el destí d'Enees és Itàlia. Enees abandona Dido amb traïdoria i la reina cartaginesa embogeix d'amor i se suïcida, no sense abans haver maleït Enees i el seu llinatge. És a dir, amb aquesta versió, Virgili justifica a posteriori les guerres púniques. Cartago va atacar Roma per la maledicció de Dido i va haver de ser destruïda perquè, en cas contrari, no es posaria fi a aquesta maledicció. Igual que fa Ulisses a l'Odissea, Enees haurà de baixar a l'inframón per tal que l'esperit del seu pare mort, Anquises, li profetitzi el futur. En arribar a Itàlia, Enees gaudirà de la protecció del rei llatí, que li promet la mà de la seva filla, Lavínia.
El problema és que Lavínia havia estat promesa amb anterioritat a Turn, rei dels rútuls, un poble veí. Això portarà a una guerra entre Turn i Llatí. No cal dir que Enees es posarà del costat del seu futur sogre i derrotarà i matarà Turn. L'obra acaba amb la fundació de la ciutat de Lavini, de la qual serà rei Enees que, per fi, gaudirà de pau. En cap de les obres anteriors de Virgili és tan important la ideologia com a l'Eneida. En aquest sentit, hi ha 3 eixos fonamentals. El primer és la glorificació d'August i la família Júlia com a descendents del cabdill Enees. Amb aquesta versió mítica, Octavi August legitima els seus orígens familiars i, per tant, el seu dret a governar Roma. En segon lloc, l'Eneida pretenia ser un referent d'estabilitat en una època que encara era de molta inestabilitat política, tot presentant la imatge d'un cabdill fort però just que governava el seu poble. És cert que la Pax Augusta ja imperava a Roma quan es va publicar l'Eneida, però no quan va ser creada per Virgili. Encara era el temps de la guerra civil entre Marc Antoni i Octavi. En tercer lloc, el llibre vol transmetre la idea que Roma està cridada a conquerir, pacificar i civilitzar els pobles amb els quals entra en contacte. Hi ha, doncs, una visió imperial. Roma està cridada a governar el món. L'Eneida no és ni una obra primitiva com ara la Ilíada i l'Odissea, ni un exercici retòric com les epopeies mitològiques d'època alexandrina. Es tracta, sí, d'una obra èpica culta, plena d'al·legories, però no té la fredor d'aquestes perquè transmet un autèntic esperit nacional, com l'èpica arcaica, i a la vegada una concepció moral fonamentada en la pietas del protagonista Enees. Finalment, direm que l'Eneida és una obra inacabada, no tant pel final abrupte, encara que no apareix, per exemple, el casament d'Enees i Lavínia, com pel fet que Virgili estava en ple procés de revisió quan li va sobrevenir la mort. Hi ha alguns versos inacabats, certament, però el conjunt suporta molt bé la prova d'unitat i és d'una gran bellesa formal.